Hola, us vull parlar d'aquest disc que és el Contrast de la Jude Joe. Em sembla tan bonic, i em sembla tan necessari que hi hagi coses boniques en aquest món, perquè si no, a vegades ens quedem encallats en les coses lletges. I com si quedar-nos encallats en les coses lletges poguessin sortir coses boniques. Una cosa és saber que hi ha coses lletges o coses que volem canviar, però després des de quin punt canviem les coses, no? Las volem cambiar, pues vale, cogemos lo que no nos gusta y le metemos humor, le metemos belleza y creamos contrast, per exemple, val? Tan bonic per dins com per fora, se sent superbé, és una veu molt bonica, els instruments, qui toca, a mi em sembla la música, tota la creació musical em sembla super bonica, és que jo no lo puedo decir de otra manera, yo lo digo así de sencillo, però és que mireu que a sobre aquesta persona és una crack total, perquè mireu, tot això ho ha fet ella, sabeu? O sea, con sus manos se le ocurre esto, i no només això, sinó que l'obres, vale? És un CD per dentro, i llavors agafes el llibret, aquí com jo vaig col·laborar amb el Berkami, m'ha ficat un post-it diciendo cosas de gràcies i tal, de que he col·laborat amb el disc, i llavors en lloc d'haver-hi les cançons, aquesta persona, la Judit, va i es posa a escriure, per exemple, no? Agafo la cançó número 6, la de En un instant, doncs et posa ella. Fa un parell d'anys que vaig descobrir els loops i com m'agrada jugar-hi, així que no podia ser que un disc meu no hi sortís algun tema només amb jocs de veus. En un instant és una cançó oblidada en una llibreta de notes que un dia rebuscant vaig recuperar i transformar. Val? Per exemple, però és que de cada una et posa alguna coseta, ¿sí? En una estoy yo, también está la palabra Erika y también está la palabra Mambas, ahí també, que bonito, que bonito. Em sembla tan bonic, és una superartistaza des del meu punt de vista, perquè jo la conec amb arts plàstiques i m'encanta el que fa, amb la Loop, que és com la vaig també conèixer musicalment, m'encanta, y toma ya el disco que pariu. És una persona que diu, voy a hacer un disco, y lo hace. Voy a hacer un crowdfunding, un Berkami, i lo hace. Ara vaig a fer una cançó del 8 de març, que digui de no tenim por, i el gravarem i sortirà no sé quan... I lo hace. Dicho y hecho, nena. La Judith Joe. No us ho podeu perdre, escolteu-lo encara que sigui una vegada i, si pot ser, compreu-lo moltes vegades, regaleu-lo a tothom, que s'ompli el món de contrast,